Hola, molt bona vesprada. Estan veient la fotografia guanyadora del primer concurs de fotos organitzat per la Federació de Falles de Gandia, intentant connectar amb la seva falla. És el primer premi. És una fotografia obra de Juana Núñez Lozano, de l'Origuilla, en València. Així és que, de nou, estem amb tots vostès des d'ací, des de la Casa de Cultura, que les fotografies comparteixen espai amb els ninots, ací, en esta sala d'exposicions de la Casa de la Marquesa. I de nou amb Telmo Gadea, president de la Federació de Falles. Telmo, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, l'altre dia parlàvem dels ninots, avui parlem de la fotografia que també forma part ja de l'activitat fallera. En aquest primer concurs, satisfacció? Estem desvanits perquè la veritat és que jo crec que les falles de Gandia teníem un deute amb els fotògrafs i amb el col·lectiu que està versat en la fotografia, perquè malgrat que s'ha intentat en alguna ocasió fer algun premi, algun reconeixement per a un col·lectiu que té molta presència en la Safor, no havien tingut oportunitat i van decidir que era això de ara o mai, o tirem endavant o no se farà. I en molta premura de temps i en la col·laboració de l'Ajuntament de Gandia, de l'àrea de comerç, ens posaren les piles i jo crec que les dades estan ahí, és a dir, són 50 participants, quasi 100 fotografies que s'han presentat al concurs, un jurat jo crec que molt notable, de persones molt versades en temes artístics i especialment en el tema d'exposicions i de fotografies, un jurat independent, i bé, el resultat és aquesta exposició que teniu ací, que comparteix ubicació en l'exposició del ninot, així que el que vingui a veure el ninot també pot gaudir de l'exposició fotogràfica. I bé, dir-vos com a curiositat que no sols tenim autors de la Safor o de Gandia, ne tenim de València, ne tenim de Conca, ne tenim de Barcelona, ne tenim de Madrid, fins i tot de Múrcia. És a dir, que realment per a ser la primera edició ha tingut un ressò molt ràpid, s'ha fet una difusió, jo crec que gràcies i en col·laboració amb l'Associació Fotogràfica de la Safor, que ens han tirat una maneta per a muntar unes bases i per a fer una difusió molt potent d'això en molt poquet de temps. I l'èxit està ahí, jo crec que són unes fotografies impressionants. Tenim guanyadors també de Gandia, Vicent Burguera, que també és faller de la Vilanova, segon premi del primer concurs de fotografia. Jo crec que, bueno, estic desvanit, què tinc que dir? I així hem de dir que és una bona manera de difondre també les falles, perquè les falles sense fotografia no són res, i és una manera d'atraure, fer un arxiu d'imatges, perquè capten moments però completament diferents de les falles. Sí, en realitat el jurat ha volgut a l'hora de configurar aquesta selecció que forma l'exposició és tindre un ventall de totes les activitats falleres, és a dir, la més quotidiana i la més clàssica que pot ser la cremà i el moment en els bombers apaguen la falla o l'encesa dels coets, però també qualsevol activitat quotidiana d'un passacarrer o d'una molt xula que es diu iaio en l'ofrena, és a dir, moments molt quotidians i molt familiars que també s'han vist plasmats en aquesta exposició. Telmo, és la primera edició i aquest concurs ha vingut per a quedar-se. Per la participació i per l'acceptació que ha tingut, jo crec que sí. Jo crec que efectivament és veritat que nosaltres fem moltes coses i no tot es quallen perquè per a tot no n'hi ha públic, però ja vos dic, en pràcticament 3 setmanes s'han apuntat 50 persones, 100 originals, i jo crec que ha vingut per a quedar-se, exactament. A més, parlem de la fotografia, que és fonamental, una peça clau en la Festa de les Falles, perquè clar, en el Foc i Flama, per exemple, també se li fa una especial atenció a la qüestió fotogràfica. És així, sinó un poc, perquè clar, la presentació de les presidents, de les falleres, de les reines de cada falla, totes tenen la seva presentació a través de fotografies un poc més encorsetades, per dir-ho d'alguna manera, que se mantenga, però ara en aquest concurs s'ompli i s'obri aquest tractament que ja estava obert en el Foc i Flama. Sí, realment és una fotografia molt artística, molt elaborada, molt retocada també en alguns casos, és a dir, no es tracta sols de captar el moment de la imposició de la banda, no va d'això aquesta exposició, no és un àlbum fotogràfic a l'ús de consum que tindria una persona pròpia. Les meves filles són les reines de la falla enguany en la falla Corea i estic segur que tindran un àlbum meravellós perquè el fotògraf és Salva i és un fotògraf excel·lent, però és un fotògraf de moments. Les fotografies artístiques estan dins d'un altre moment i aquestes jo crec que corresponen a aquest estatus, no? A una fotografia molt pensada, molt elaborada, també d'agarrar el moment i l'instant, en el moment en què el fotògraf o la fotògrafa detecta una cosa que pot ser captada, també està aquest instant ahí, una cosa molt instantània, però treballada d'una manera molt artística.
Perfecte. Posem el punt i final. Continuem veient imatges tranquil·lament d'aquesta exposició d'aquest primer concurs de fotografies organitzat per la Federació de Falles de Gandia. Enhorabona per aquesta iniciativa que pues, contribuïs a sumar i a engrandir les festes de les Falles de Gandia. Moltes gràcies. A veure si l'any que ve tenim sort i s'anima la gent i participa en aquest concurs. Segur. I una cosa, perquè parlant de Òscar, en entrevistes anteriors, que es va plantejar d'obrir a 4 obres per participant i des de l'Associació Fotogràfica de la Safor van dir això si ha de bojos, ompliríeu pues, calaixos i calaixos, reduïm a 2, bueno, ja hem vist que ha estat encertat. Sí, no? Però reduint tenim 100 originals. Això anava a dir que ve normal. O sigui, que ha sigut un èxit. Perfecte, fins la pròxima. Gràcies. Es deixem nosaltres altres amb imatges per a que disfruten tranquil·lament d'aquestes fotografies que formen part del primer concurs de fotografies de les Falles de Gandia. Per nostra part, no res més. Ja saben que les falles estan així. Al magazine.
com cada dilluns des de fa unes quantes setmanes, per informar-vos de tota la informació de la cursa de la dona d'aquesta 12a edició del dia 31 de març a les 11 del matí a l'Avinguda de les Esclaves, en la que vos esperem a totes, com totes les altres edicions, i en la que vos informem que demà dimarts, dia 12 de març, abans de la setmana de falles, de la intensa setmana de falles, a la Casa de la Marquesa, a les 8 de la vesprada, tindrà lloc la presentació d'aquesta, la 12a edició de la cursa de la dona. A banda, les càmeres de Telesafor estaran allí per a gravar-ho tot, per a que no us pugueu perdre res, totes aquelles que no pugueu vindre a l'acte, perquè esteu, com he dit abans, totes convidades. I el dia de després, el dimecres, dia 13 de març, ho podreu veure també a Telesafor. Recordar-vos també que aquest any el període d'inscripcions és breu. Aquesta setmana comencen les falles, tindreu moltes coses a fer, així que recordeu inscriure abans de que comencen les falles. Hola, muy buenas, soy Clara Ruano. Me dedico a diversas actividades físicas y deportivas. ¿Y por qué esta convocatoria tan multitudinal? Es muy sencillo, porque promociona el deporte, porque es por una gran causa. Las donaciones que se dan en este evento son muy importantes y porque es una fiesta en la cual participamos las mujeres. Y es una gran fiesta, una magnífica fiesta, que deberíamos de asistir todas. Yo os invito a que os apuntéis todas, que vengáis y disfrutéis la fiesta. Muchas gracias.